Hola, nos encontramos en el Parque de San Vicente, medio natural que todo lliriano puede disfrutar. Y por ello, como llirianos, defendemos nuestra candidatura para el Parque San Vicente. Quan visites Llíria pots anar a Sant Vicent per gaudir del seu parc. La Coraleta Les Claus recolza la candidatura de El Parc de Sant Vicent! La meua meravella és el Parc de Sant Vicent, font de vida de la ciutat de Llíria. Anem a rodar a Sant Vicent. El Club d'Atletisme d'ETA recolza el Parc de Sant Vicent, un lloc privilegiat per a córrer, per a fer esport, per estar en la família i per disfrutar del medi natural. Nosaltres, el Save Sant Vicent, apoyem al Parc de Sant Vicent. El Club Balonmano Llíria defensem amb molta esportivitat la font del Parc de Sant Vicent. L'agrupació musical edetana Vicente Jiménez recolzarà el Parc de Sant Vicent, la Ermita i el copatró de Llíria. Bon dia. Jo defenc la meravella més gran de Llíria, que és el Parc de Sant Vicent. I sobretot, les seues torrades de xulles, acompanyades d'embotit. Sant Vicent és algo nostre. L'ermita, l'aigua, el milagre, qui no se sent orgullós de tindre tot això al seu poble? Els llirians el volem i l'apreciem. Sant Vicent és i serà per sempre una meravella.